Jo proposo que t'arrisquis, que no miris enrere, que sense por t'enfilis a la carretera. Proposo que t'arrisquis, que no agafis drecera, que ara saltem. Quantes vegades has pensat, tant de bo tornar enrere i poder començar? Quantes paraules t'has menjat, just abans de parlar i descobrir la veritat? Quantes fins... Hola, com esteu? Tanquem una setmana més del Termòmetre en companyia dels companys Òscar García i Xevi Sunyol. Amb l'Òscar començarem comentant notícies destacades del món de l'audiovisuals. Avui presentarem una estrena de la plataforma Netflix. M'explicarem també una informació sobre una telenovela que acaba, ara ho coneixerem amb l'Òscar, i també comentarem la mort d'algun personatge destacat també del món de l'anime, el manga, no sé ben bé com s'anomena, però també ho parlarem ara amb l'Òscar. Continuarem després de la visita de l'Òscar García amb en Xevi Sunyol. Avui en Xevi ens porta actualitat, notícies i informacions entorn del 8 de març, el Dia Internacional de la Dona. En Xevi és un fan, superfan, de l'hoquei. Avui també en parlarem aquí al Termòmetre. Comencem, però, primer de tot, saludant a l'Òscar García i amb les seves notícies de l'audiovisual. L'Òscar, com estàs? Què tal, Rubén? Molt bé. I com comentaves, avui només porto una estrena perquè han passat cosetes aquests últims dies i us porto també un parell de notícies. Però, primer de tot, comencem amb les estrenes. No us anava a deixar sense una cosa per mirar, en aquest cas, a Netflix, perquè volia fer els deures, sabia que moltes vegades porto coses de Netflix i sempre em dius, però porta coses d'altres plataformes, vaig mirar Disney+, vaig mirar HBO, no hi havia res. Total, que ens hem tornat a quedar amb Netflix. No? És un mes fluixet, i a Netflix tampoc hi havia gaire cosa, però porto una que, bueno, sembla entretinguda. Sembla entretinguda, sí. Us porto The Gentlemen. És una sèrie que és un spin-off d'una pel·lícula que va sortir el 2019. Aquesta sèrie es diu The Gentlemen, la sèrie, és a dir que no és que s'hagin currat molt el nom i estem veient aquí imatges, eh? Que ja comença malament, amb un funeral. Exacte, ja comença la cosa. Veiem que comença el tràiler amb un funeral. Per què? Què passa? Que aquest spin-off de la pel·lícula The Gentlemen doncs parla de com un oficial de l'exèrcit torna del servei actual a l'estranger per acomiadar el seu pare, que és doncs, l'enterrament que estàvem veient al principi del tràiler, i, per sorpresa seva, tota l'herència queda en mans d'ell i no del seu germà, que és el germà gran. El pare era un duc. L'hereu. L'hereu, exacte. I, en principi, doncs, la casa, no senyorial, diguem-ne, però la casa que tenen rural doncs, hauria d'anar pel germà gran, el títol de duc hauria d'anar pel germà gran, però no. Quan van a llegir tot el tema de l'herència... El testament, eh? El testament, li toca a ell. Sorpresos, arriben a la casa aquesta del camp rural i descobreix que al soterrani hi ha una plantació il·legal de marihuana i que el pare, a part de ser un duc molt conegut i molt ric per ser duc, doncs també tenia un imperi molt gran de la droga. Mm. I què passa? Doncs, clar, imagina't que tu... de cop et trobes en una casa, baixes al soterrani i tens allà persones treballant en el sector aquest agrícola, no? de la droga. Tu què faries? Li donaries continuïtat o no al negoci familiar? Clar, aquí està el problema. Ell va veure tot allò, va dir jo no en vull saber res, és un soldat de l'exèrcit, va dir jo no en vull saber res, però el germà tenia molts deutes pel tema de les drogues, pel tema dels jocs, i intentant solucionar aquests problemes amb el negoci de la marihuana, es va acabar enganxant el diner fàcil i veurem com se n'ensurten en aquestes aventures. Em va fer gràcia perquè veiem en el tràiler que és molt, molt d'acció, molt de parlar temes de drogues i estava catalogada a Netflix com a sèrie de comèdia. Llavors, veurem, potser és molt divertida i és la trama aquesta. Bé, que és més... Acabem de veure esquitxades de sang. Sí, per això, aquí... no sé, el tema comèdia no ho sé, però estava catalogada com a comèdia. El 7... El 7 de març es va estrenar, per tant, exacte, aquest dijous es va estrenar. Aquest dijous es va estrenar, fa molt poquet. És a dir, que tothom que tingui Netflix ja la pot anar a veure. I si no teniu Netflix, doncs podem buscar una alternativa. Només fer-te el comentari que ens parlaves fa pocs dies de La Piscina. Sí.
La vaig veure. Sí? Sí. No m'ho esperava, això no ho sabia. Són els euros pitjor invertits de la meva vida. Jo t'ho vaig dir que tampoc... Amb moltíssim sucre. Jo t'ho vaig dir que tampoc era res de l'altre món. No. No, que no? No. I em sembla que li vaig posar, que un 6,5. Tu què li poses? Jo, potser no prova, no? No, sí, un 5,5. 5,5. No. No mata, no mata. No mata. I és això... És... La piscina sí que mata. Sí, però és... és... Ja has fet una mica de... Bueno. Bueno, no passa res. Però és allò que posa que és de por, de terror, però tampoc... Jo no vaig trobar que es plantés gaire. Però bé, total, que si voleu una proposta, si teniu Netflix, millor mireu-vos. De Gentleman. De Gentleman, sí. Exacte. La sèrie de Netflix. Exacte. Que ens portaves altres notícies. Porto notícies, sí. Porto dues notícies molt tristes, perquè són tristes. La primera, que jo crec que la persona més trista de Catalunya per aquesta notícia pot ser perfectament la meva iaia, és que s'acaba Amar es para siempre, o Amar en tiempos revueltos, que era abans, la telenovela. Que això abans es feia... Abans es feia a Televisió Espanyola, va estar, em sembla... 8 anys a Televisió Espanyola, que quan Televisió Espanyola va decidir que ja no emetrien més a la telenovela, va haver-hi com 3 mesos de la gent que no sabia què passaria i Antena 3 va anunciar que la recuperarien i ha estat 11 anys Antena 3 fins que finalment doncs li han donat una sortida. Aquí estem veient una miqueta d'imatges de l'últim capítol, perquè tampoc posarem, encara no hi ha imatges per poder ensenyar, perquè la gent encara està una mica amb el hype. Sí que es va estrenar aquest últim capítol dimecres passat, però tampoc hi ha moltíssimes imatges. Perquè això no l'he vist mai, ni un capítol, però sí que sé que era una telenovela, Amar es para siempre, que exacte, ha triomfant molt a tot Espanya. Això vindria a ser una mica com Cuéntame cómo pasó? Sí, sí, exactament. Jo crec que és molt similar. Jo crec que eren com les dos rivals, crec, perquè al final han estat a Antena, entre Televisió Espanyola i Antena 3, gairebé 20 anys, ininterrompudament. És a dir, que és fort. I m'ha fet, no gràcia, però curiositat el saber el motiu de per què acaben amb la sèrie. I és que diuen que hi ha hagut un petit descens de les audiències, però que no era res greu, seguien competint amb els seus rivals, deien, però que prefereixen deixar la sèrie amb un punt àlgid, acabar-la amb honor, deien, i no pas quan ja està acabada, sinó que la gent tingui un bon record de la telenovela. Aquesta telenovela la feien cada tarda? La feien cada tarda. Jo me'n recordo quan era petit, anava a casa de la meva iaia abans d'anar a entrenar i mentre frenàvem tenia posada la novel·la. Jo aquesta novel·la l'he vista. Era, per qui no l'hagi vista, la vida d'un barri, no? Que tot passava al voltant d'un bar que es deia El Asturiano, que era d'en Pelayo. Ui, mira, aquesta que surt ara és la de Groc, no l'altra, si és la jurat d'Eufòria. Sí, doncs la de Groc també és una actriu catalana, molt coneguda. Sí, sí, sí. Exacte. Doncs tot gira entorn a l'Asturiano, que és el bar d'en Pelayo, que era l'avi que hem vist amb algunes imatges aquí, i per un malentès la família creu que l'avi s'està morint. Llavors truquen a tots els fills... Per un malentès. Exacte, perquè escolten amb una trucada que se'n va, i ells entenen que s'està morint, i truquen a tots els fills, a tots els cosins que venen, per això veiem tantes persones aquí al tràiler, però no, l'avi en Pelayo no es mor, sinó que es vol jubilar, vol deixar l'Asturiano i viure la vida i viatjar una miqueta. Llavors, per això veiem tanta gent reunida, i no farem spoilers per qui la vulgui veure. Però què vindria a ser d'humor aquesta sèrie, per el que dius? Perquè aquest argument és com, que acabes de donar... És com Cuéntame, sí, és que tu has... perfectament. És com una mica sitcom, una mica... Ja no, dit... però Cuéntame no era una sitcom, no? No, tampoc sitcom, però hi ha tocs d'humor de tant en tant. Sí, sí, i és molt curiós perquè han aparegut molta gent coneguda a fer d'algun paperet durant la sèrie, com en David Broncano, que és presentador de tele, o gent així... que dius, no són actors, però hi han aparegut, amb tants anys. Saps que avui a la teva secció estic tenint un problema, que aquí el pinganillo avui el tinc com molt fluix, sí. I en alguna ocasió m'han dit alguna cosa, però no ho he acabat de sentir. Sí que he sentit un moment... Què t'han dit? Jo crec que en Xevi estava escoltant la secció abans d'entrar i ha anat aquí on en parlen, sí. I ha dit que li estaves prenent la secció. Jo? Sí. No ell sé me l'estava volgut... prenent a mi. Ell te l'estava prenent, ell me l'estava prenent, no? A mi. És com si jo ara aquí a la secció parlés de Sau. No, de Sau. No té cap sentit. No de la pel·lícula. No, de Sau. Del que tallen, Del pantà. Perquè, saps per què ho diu? Per què? Perquè abans, quan jo estava preparant la secció, li he dit, ei, Xevi, mira, parlaré d'això, que parlaré ara. I diu, ai, volia parlar-ho jo, doncs. No, amics, toca a mi. Per què? Què passa? Quina és la notícia?
és que ha mort, poso tensió a l'assumpte, Akira Toriyama. Que és, era el... Era el que va crear tot l'univers de Dragon Ball, de, també de Doctor Slump, que aquí va ser el K3, jo la veia, aquesta. El Doctor Slump. El Doctor Slump, exacte. De l'Arare. Exacte, va ser el creador. També de la creació d'alguns personatges, d'alguns videojocs com Dragon Quest, que jo havia jugat aquest videojoc, per exemple, i doncs va morir a causa de... ho tinc aquí... A causa d'un vessament cerebral. I va morir el dia 1 de març, és a dir, que ja fa una setmaneta, però es va donar a conèixer aquest passat dijous, i per això a xarxes segurament molts de vosaltres veureu que molta gent penjava coses de Dragon Ball, d'en Son Goku... Doncs et diré una cosa, jo l'hauria fet 68 anys, encara era jove, l'hauria fet molt, jove, molt sí, més sí. gran. Jo també, quan vaig veure l'edat, dic, ostres, que Dragon Ball fa molts anys i són moltes generacions de persones que han vist aquesta sèrie, i jo el feia molt i molt gran. Això, dir, això vol dir que Akira Toriyama sí. va triomfar de molt jove. Va triomfar de molt jove, sí. El gènere seria manga o anime? Manga, no? És, no sí, anime? Jo tampoc sé diferenciar-ho... És que jo tampoc, però ara estem dient alguna cosa malament, segur. Però jo crec que aquest home... Manga. Manga, però jo crec que aquest home feia una mica de tot, jo crec. Val, diuen que manga és el còmic i anime els dibuixos animats. Doncs aquest home, feia de tot. Feia de tot. Feia videojocs, feia còmics, feia sèries, feia de tot. I, clar, ara els fans que són... molt fans de Dragon Ball que continuen la sèrie, perquè, per exemple, jo l'havia vist de petit, però ja de gran no l'he continuada. Doncs es veu que hi havia dos projectes que estaven en procés de creació. I ara, amb la mort d'Akira Toriyama, doncs, no se sap què passarà amb aquests projectes, i estan una mica així. Jo crec que no passarà res, simplement ho continuarà la resta de l'equip, i ja està, no cal que s'espanti ningú. Però sí que jo crec que Dragon Ball ha marcat moltes generacions, una cosa que ningú esperava, i és una notícia bastant trista. Bola de Drac, que de fet, com la majoria de dibuixos animats que feien en català, que doblaven també sí. les cançons, les cantaven, diguéssim, en català, les interpretaven, sonaven molt bé, eren molt maques, són molt maques. Pot ser que fos un dels primers dibuixos que doblessin al català, pot ser, perquè fa bastants anys, no? No sé, podria ser. Podria ser, amb Cor Petit, amb... En Satanàs Cor Petit. Satanàs Cor Petit, exacte. En Vegeta. En Vegeta. Teníem en Cèl·lula. En Cèl·lula, sí, sí. El Monstre Bú. Sí, sí, és que jo crec que tothom ha vist aquesta sèrie. Converteix-te en... En Galeta. Galeta. I llavors se'l menjava. Exacte. I llavors va sortir el dolent, que era el Prim. El Prim. De Bú. Sí. I en Cèl·lula què feia? Xuclava. Xuclava. I només quedava la vestimenta allà, perquè xuclava tot del sí. cos. Sí, sí, sí. Violència... Sí, sí, és ben bé que moltes generacions hem viscut amb això. Jo me'n recordo d'arribar de l'escola i si anava a casa de la meva iaia ja sabíem que tocava Mares para siempre. Però si era a casa meva, veia Bola de Drac. Sí, sí. En la meva època el feien al migdia. Quan fèiem la pausa de l'escola per anar a dinar, doncs també. El feien a l'hora de també. Dinar. I quan jo era ja més gran, a 4 el feien abans d'anar a l'escola. Cap a les 8 del matí. Quan va néixer 4, jo ja era gran. doncs el feien al matí, aquella. Tu eres un mamalló. Jo era un mamalló, sí. Quina edat tenies? No ho sé. És igual, eres jove. Anava a l'escola, encara no anava a l'institut, és a dir, que menys de 10, 9, 8, no ho sé. Per aquella època. Va, Òscar, ho tenim tot, ho tenim fet. I ara entra en Xevi Sunyol. En Xevi Sunyol, aviam si et diu que li he pres coses o no, no segur, ho sé. Segur, segur. Segur que està indignadíssim, però bé, ara ho comprovarem. Bueno, tu li pares els peus. Li pararem els peus. Va, gràcies, Òscar García. De res. Bon cap de setmana. Igualment. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Va, doncs, en companyia de l'Òscar, que ja surt de plató, el que fem és llançar separador de termòmetre del termòmetre i entra de seguida en Xevi Sunyol. Comentem temes d'actualitat. Fins ara mateix. Jo proposo que t'arrisquis, que no miris enrere, que sense por t'enfilis a la carretera. Proposo que t'arrisquis, que no agafis la cera, que ara saltem i ja veurem el que ens espera. Que saltem des del tren, que ens tremolin les mans... Som-hi, va, tornem-hi aquí amb la segona part del termòmetre, ara amb en Xevi Sunyol. En Xevi, dèiem que ens comentaria temes d'actualitat entorn, o notícies entorn del 8M Dia Internacional de la Dona, aquest divendres.
De fet, això s'allarga tota la setmana en diversos dies, amb diverses commemoracions. També ens parlarà d'hoquei patins. Xevi, et tenim ja preparat, però deixa'm començar. Primer, benvingut. Hola, què tal? Gràcies. T'hem de parar els peus o no, com deia en l'Òscar García? No, no. És que estava escoltant allà, per això t'he xerrat per l'orellera, perquè jo vaig veure la notícia de l'Akira Toriyama i vaig dir, pam, notícia d'abast internacional que li portaré a en Rubén. I avui a la redacció m'ha dit, ah, mira, parlaré d'això. I he dit, no, home, no, que jo volia també. Però he agafat ell, és més de la seva secció, no? Al final, és producte audiovisual, per tant, li cedim els drets de parlar de l'Akira Toriyama. Tot i que és més de la teva època. Sí, bueno, clar. De la nostra època. Sí, sí, home. Bola de drac, Clarare... Però fixa't que ell ja ho va veure 4. Sí, bueno, clar. Quan ho veiem nosaltres ni existia 4, no, eh? No, jo me'n recordo quan va néixer 4. Amb un Mundial de Futbol que no sé quin devia ser, el d'Alemanya, potser, 2006, una cosa així. Por ahí sí, anava. No. Imagina't, ja érem grans el 2006. Som una mica més grans. Coses que passen. Xevi, ens trobem en plena setmana, en la setmana del 8M, del Dia Internacional de la Dona. És aquest divendres i s'allarga durant tota la setmana amb diversos actes commemoratius. I tu has escollit parlar de temes del 8M. Avui, aprofitant aquest 8M, heu vist l'informatiu, durant tot el dia a totes les ciutats i pobles de la comarca, de les comarques de la Catalunya Central, hi ha hagut coses relacionades amb el 8M, però aprofito per fer aquest vincle amb la jornada d'avui i amb tota la setmana, perquè una de les notícies d'aquesta setmana és que s'ha posat en marxa aquesta campanya de la Generalitat de Catalunya, que dona a les dones d'entre 15 i 55 anys, per tant, dones en època fèrtil, en època menstrual, doncs els dona productes d'higiene menstrual. Mm-hmm. D'acord? A mi m'ha desengelat una mica aquesta campanya perquè, al meu entendre, i sense ser-ne, no, partícip, trobo que és una campanya que és un punt deficient. No? És com fer una cosa sense creure-te la massa del tot. No? És a dir, és fer les coses a mitges. Per què? Doncs perquè hi ha una cosa que està molt bé, que és que cada dona rep el seu perfil de La Meva Salut, rep un codi QR i el pot anar a descanviar a les farmàcies de manera gratuïta per un producte menstrual. Llavors, pot triar entre una copa menstrual, unes calces menstruals o unes compreses tèxtils. Què trobo jo? Doncs, home, que ja que fas la campanya, són productes que són més aviat desconeguts. La copa menstrual probablement la coneixem més i està més, no, més arrelada a la societat i és més coneguda, però les calces o les compreses tèxtils no ho són tant. Tant per tant, són 2-3 productes que pots donar tranquil·lament una peça a cada persona i ja està. És a dir, no... El fet aquest de fer triar entre l'un a l'altre perquè, ai, no sé, ho trobo cutre, no? Ho trobo trist. Ja que hi som, fem-ho bé. Que jo ara no sé si m'excedeixo amb aquesta pregunta, Xevi, però sí que tens família que treballa al món de les farmàcies. Tu saps si això ha tingut èxit, però... Ha tingut èxit. Hi ha persones que no rebien el QR al seu telèfon, o sigui que l'aplicació... tenien l'apartat de veure el QR i no el podien veure i han hagut d'espavilar-se doncs, a través de l'ordinador, amb captures de pantalla, el que sigui, però jo crec que deu ser cosa de dispositius o de sistemes operatius que no estan actualitzats o vés a saber, no ho sé. Vam anar a parlar dilluns amb la farmàcia de confiança d'aquesta casa, que és la farmàcia Vilaplana, i realment els havien donat molt poquet estoc. La farmàcia de confiança, què vol dir? Que és una de les farmàcies que ens fa publicitat, no? No, i a la que anem a demanar alguna cosa sempre ens responen sense cap mena de problema i està molt bé això. Però que els havien donat poquet estoc inicial i que l'havien gastat tot ja el primer dia i que ara tot era sobre demanda, és a dir, tu has d'anar amb el QR a demanar i ells t'ho demanaven i t'ho portaven. Per tant, ja, diguem-ne que l'estoc inicial se'ls havia acabat, però que aquest estoc inicial era poquet. I això ho donen una vegada i ja està? Una vegada, un producte. Clar, jo ho trobo que sí, que són productes reutilitzables, vull dir que amb un fas, o amb dos, a tot estirar. Però, ja que hi som, senyors de la Generalitat, tenint en compte el que ara parlarem, no està de més donar un de cada, unes calces i unes compreses tèxtils que anem a parlar del que anem a parlar i ho entendreu.
Senyors de la Generalitat, diu en Xevi, en un programa que es fa amb el suport de Departament de la Presidència bueno, de la Generalitat de Catalunya. Però escolta'm, la nostra feina també és, si les coses no es fan del tot bé o, no o creiem que es podrien fer millor, també ho hem de dir, això. També forma part de la nostra feina. Àngela Maria. Anem a dir, per què ho dic? Perquè les dones tota la vida han tingut un pes econòmic brutal. Els hi ha recaigut a sobre un pes econòmic molt bèstia a través d'una cosa que es diu taxa rosa. Què és la taxa rosa? Doncs hi ha un estudi de la Unió Europea, un estudi que es diu Gender Pay Gap, que és l'estudi que va definir primer, no?, aquesta diferència entre els salaris dels homes i les dones i en termes econòmics com és la vida d'uns i d'altres comparada amb persones que estiguin al mateix nivell dintre empreses, el que sigui. I aquest estudi també parla d'això, de la taxa rosa. Segons aquest estudi, els productes que fem servir tant homes com dones, per exemple, fulles d'afaitar, jo què sé, pedres d'aquestes per treure les durícies, pinces per treure no sé què, tot, hi ha colònies, qualsevol cosa, tots els productes aquests que es fan servir tant homes com dones, van estudiar 794 productes analitzats i el 42% tenien la versió femenina, també en parlarem d'això, la versió femenina més cara. És a dir, un perfum de la mateixa marca, o aigua de no sé què, o de no sé quantos, per home, per don, per fam, doncs la de la dona era més car, fins a 10 euros de diferència de mitjana. Per tant, imagina't que això passa tot. Clar, també estem parlant d'una altra cosa que ens fiquem en un jardí. Productes en versió femenina. Què vol dir versió femenina? Doncs moltes vegades vol dir que l'embolcall és rosa, que la capsa és rosa, que l'element és rosa, que la corretja del rellotge és rosa. Per tant, no, que et carreguin extra perquè és una versió femenina, no? Unes pinces per treure't un pèl. Si són roses et valen 3 euros més. Doncs això passa no? Lligo amb el que parlàvem abans d'això de la Generalitat, per tres productes que tenen de forma gratuïta, que siguin tots tres, tu. Que porten ja anys i panys pagant extres i pagant 21% d'IVAs per productes de primera necessitat, com són els productes menstruals, compreses, tampons, tot el que sigui. Que els han de comprar de forma obligada, més o més. Que els han de comprar de forma obligatòria recurrentment. Doncs, tu, per donar unes calces i unes compreses, la Generalitat no sigués mort però... i el pressupost no hagués estat tan fort. No, però que exactament tu quina creus que és la finalitat d'aquesta campanya de la Generalitat? Perquè al final, donar un producte una vegada, clar, què? La finalitat és, conscienciar que hi ha productes no, que són reutilitzables i que no generen residus, i dos, rentar-se la cara. Penjar-se la medalla. Home, mireu, és que hem fet una campanya. Bueno, clar, heu fet una campanya, amics, moltes gràcies. Però feu-la bé. Feu-la bé. I ho dic des d'un punt de vista de privilegi de no haver-ho de fer servir, que jo no ho necessito, no? Estem aquí dos maromos parlant d'aquesta cosa. De com coses si, de com de si d'això. Però no cal ser, no cal tenir una mica de sentit comú, sí. I ja està. Xevi, va. Em disgustaria molt que et quedessis sense temps i que no poguessis parlar de l'hoquei patins. Buah, Rubén. La Buah. Teva dèria més grossa. Em fico la mà a la cara. Per què? Perquè, he dormit poc. Has dormit poc? Aquest dijous ha començat la Copa del Rei d'Hockey Patins. D'aquí? La Copa del Rei. Ah? El rei, en Felip VI. Ah? Ha començat la Copa del Rei d'Hockey Patins. Dijous, amb Rubén... Amb equips catalans, pràcticament. Dos partidarros. Sí, dijous. Pròrroga, penals, el primer partit. El segon va començar més tard. Pròrroga, es va decidir, quan faltava 1,1 segons per acabar... Un equip d'una persona que t'aprecies molt i que és molt amiga d'aquesta casa va guanyar quan faltava 1,1 segons. Saps qui és? El Sant Just. El Sant Just, d'en Mia Ordeig. Després de dos... El Sant Just, que fa molt que en Mia Ordeig no ve per aquí, eh? Bueno, perquè el tenim allà baix i ja el farem venir. Mia Ordeig, què passa? Que ara estàs allà al Sant Just i ja no vols els de casa. És veritat, ara m'havies fet despistar d'això. Ah, mira. Doncs, deia que què? El Calafell i en Mia Ordeig, en comptes del Sant Just anem en Mia Ordeig, Calafell i en Mia Ordeig classificats, Mia Ordeig que té un equip ple d'usonencs... Que sembla que t'hagi de vindre, no? Com es diu? Sant Just, Sant no? Just. Té un equip... costa de no, dir. Equip ple d'usonencs, hi ha l'Alagi, hi ha l'Arnau Saladrigues, hi ha en Xavi Crespo que havia jugat a Taradell i a Sant Hipòlit, en Cristian Rodríguez, en Borja López que també havien jugat aquí, vull dir que un equip amb molta presència usonenca.
Tal com s'està emetent la primera emissió d'aquest programa... Està jugant Barça-Reus. Partidarro. Partidarro. No us dic per quin canal el fan, perquè us heu de quedar aquí. Perquè després juga al Voltregà, Voltregà-Igualada, i el Voltregà, doncs, hi ha molta gent de la comarca que ha anat cap allà baix a Calafell. Ho deuen fer per Esport 3, no? Sí. Però la intenció és que es quedin aquí al termòmetre, Rubén. Sí, quedeu-se. No, doncs això, després Voltregà-Igualada, precedents no gaire abans pel Voltregà, però és la Copa, i la Copa és la Copa, i el Voltregà sempre és una competició especial. Si passen a semis, es trobaran al Barça o al Reus. I no parlaràs d'això a l'Estic, tu, la setmana que ve? Sí. Ja sí? Ho tinc quasi tot a punt. Sí? Tot a punt. Però què parlaràs exactament? De la Copa del Rei. Però amb qui? Ah, ja veuràs. Ah, no ho sé. Ja veuràs. Ja, és secret. És... Ja veuràs. Ja veuràs. Bueno, això, què Copa ves? Del Rei. D'avui, demà, diumenge, molts partits, molt bons partits, i si segueixen amb el ritme dels d'aquest dijous, serà una cosa espectacular. I fins aquí. Vols una efemèride? Sí, per això estic... Ara m'estava mirant bé el guió de la teva secció. Hi ha molta lletra d'hoquei aquí, eh? Molta lletra, però has vist que t'ho has resumit molt bé, eh? No, sí. Oh. És que ara he girat full i dic... També hi ha la minicopa. El Voltregà aquest matí ha quedat eliminat de la minicopa. Per què t'agrada tant l'hoquei, Patins? Bueno, perquè és el millor esport del món, amb diferència, més. És el millor esport del món, amb diferència. En Xevi ens ha parlat d'hoquei la setmana vinent al seu programa, l'Estic en continuarà parlant. Però sempre diu que ens porta una efemèride. Va, efemèride. Saps per què se celebra el 8M? El 8M? No, per què? I que per què es diu Dia de la Dona Treballadora? Mm. O per què es deia en el seu moment Dia de la Dona Treballadora? Doncs perquè per ja es diu així, eh? No, Dia Internacional de les Dones. Doncs perquè corria l'any 1857, en plena revolució industrial, a Nova York, un grup de dones que treballaven al sector tèxtil, que era el sector doncs, que tenia més creixement en aquella època, van detectar que els seus companys homes cobraven més, tenien millors horaris, tenien menys responsabilitats, etcètera, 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 i van fer una manifestació per queixar-se d'aquesta causa, d'aquesta cosa. I aquesta manifestació va ser un 8 de març a Nova York. Què va passar? Que va ser fortament reprimida pels cossos policials, que, evidentment, doncs, es van encarregar de reprimir aquesta manifestació. I llavors estaven en un moment de creixement de consciència obrera, de que la societat doncs, es començava a cohesionar en aquest sentit. I després de que aquesta manifestació tingués lloc i fos fortament reprimida, va néixer el primer sindicat de dones treballadores, primer sindicat de dones del món. Llavors van anar a buscar l'ONU, quan es planteja fer aquests dies internacionals de... van a buscar coses concretes que hagin passat i detectant aquesta manifestació, que va ser la primera amb un clar sentit femení o feminista, doncs van anar a triar aquest dia, i per això es va dir el Dia de la Dona Treballadora, perquè eren les dones treballadores del tèxtil que es van manifestar conjuntament. Com és aquell gest així que fan amb el braç la dona amb la camisa blava i sí, amb el mocador... Amb un puny alçat i el mocador així. Sí. Això és el símbol d'aquí, d'això. Sí. Diríem que sí, ara m'has enganxat així. Sí, bueno, sí, perquè avui he vist per xarxes socials moltes dones que sí, han publicat aquesta, sí. aquesta imatge versionada original. Així. Xevi, que ja ho tenim, oi? Va, sí, ja ho tenim. Vols alguna cosa més? Jo no tinc res més, però podem improvisar aquí. Vols dir, podem parlar d'hoquei, que en tindríem per estona? Sí. Sí, si vols. Sí? No, deixem-ho aquí, que en parlarem la setmana vinent. Segurament en parlareu a l'informatiu, segur, algun dia, depèn del que passi, no? Si guanya el Voltregà la Copa, bueno, se'ns anirà a parlar. Estaràs content si guanya el Voltregà la Copa o no? Sí. Sí? Xevi, no ho has dit gens convençut, eh? Si guanya el Voltregà la Copa, Osona tindrà les mateixes copes que la Corunya. 10. Però no ho he dit gaire convençut. 6 del Voltregà, 4 del Vic. Esperem a veure què passa. En parlem la setmana vinent, si més no, suposo que del teu programa sí, que alguna cosa veurem. Sí. Xevi, gràcies, bon cap de setmana. Igualment. Que vagi molt bé. Igualment. Va, doncs, en companyia d'en Xevi Sunyol, tanquem el programa aquí i tornem a partir de dilluns amb més i nous termòmetres. Gràcies per haver-nos fet confiança un dia més i molt bon cap de setmana. Que vagi bé. Ja veurem, jo proposo que t'arribi.